Xavi. Hola, Neus. Moltes gràcies Gràcies per haver-nos acollit avui aquí a Cine Ciutat. T'explico una mica en què consistirà la conversa o l'entrevista. Nosaltres som un diari generalista que ha de néixer a finals d'any. Som un diari en paper i digital, en format multiplataforma, que ha d'arribar cada dia als principals quioscos dels territoris de parla catalana. Molta gent ens ha dit que som una mica agosarats, no?, d'engegar un projecte d'aquesta envergadura i que com és possible que ens hi haguem atrevit, no? I nosaltres sempre contestam el mateix. Ens hi hem atrevit perquè sabem de molts projectes que, com vosaltres, vos hi heu atrevit abans, no? I precisament per això som aquí avui, perquè volem ensenyar que aquestes realitats, que aquests projectes de base popular, de gestió col·lectiva, són possibles, no? El primer que te volia demanar és si ens pots explicar breument què és Cine Ciutat. Cine Ciutat, bàsicament, és un cinema associatiu, participatiu, i que vol ser més que un cinema. Anem una mica al començament. Vosaltres sou una associació, Xarxa Cinema. Com va sorgir aquesta idea de crear aquesta associació, de crear aquest Cine Ciutat? Bàsicament, el dia 8 de maig de 2012, Renault va tancar aquí. I les setmanes abans d'això, quan van començar a sentir el run-run, no?, que això passaria, com que la gent era molt fidel al cinema i amb un contacte molt directe amb els treballadors, varen decidir fer un sopar de despedida del cinema. Un acte així un poc simbòlic, no?, de donar gràcies. I dins aquest sopar, Pedro Barbadillo, que va ser el primer president, va agafar aquest concepte de community supported cinemas, que existia al món anglès i americà, i van començar a demanar: tu posaries dobbers per tenir això obert? Van començar a xerrar i van crear en aquest mateix sopar una adreça electrònica, es deia salvemasrenault@gmail, i la roda va començar. I va ser un procés molt reactiu de que la gent es va sumar en aquest procés, i en un mes van tenir 2.000 persones apuntades a aquesta adreça de correu per rebre informació i 800 persones van posar dobbers a un compte corrent que no sabíem de qui era. Només van posar dobbers a la idea de recuperar un cinema. Quan vau néixer, vau parlar o vau posar-vos 3 objectius, no? Un era generar o oferir cinema de qualitat en versió original diferent, no?, a cada pel·lícula. Un altre era aquesta gestió col·lectiva i un tercer objectiu era fer de Cine Ciutat més que un cinema, no? En què consisteixen aquests objectius? Bàsicament és que tenim un lloc amb 4 parets, amb un sistema de so, una pantalla, un sistema de projecció, que pot ser molt més que no només un cinema. I és el que hem, bàsicament, vist que funciona i que n'hi ha una necessitat dins la gent dels col·lectius socials, els col·lectius privats també, que poden llogar una sala o fer esdeveniments amb nosaltres i emplear Cine Ciutat com un lloc, un punt de trobada per a diversos temes, no? I nosaltres que funcionam amb Som Energia i som un cinema que funciona amb energies renovables, la gent ve aquí, veu que nosaltres hem fet un esdeveniment en Som Energia i demana com es pot fer de Som Energia. O fa un esdeveniment amb Amnistia Internacional i demana, no? I fer aquesta transformació social empleant un malauradament, dels darrers punts col·laboratius o col·lectius de la societat d'una manera quotidiana, que és un cinema, no? Això per una banda. I per altra és posar l'usuari dins en una part més activa del seu consum audiovisual. Nosaltres estem acostumats amb el mòbil i amb internet de fer el que volem, quan volem i on volem. En canvi, un cinema és un lloc on tu has d'anar a veure el que et diuen, quan et diuen i com et diuen, no? I és trobar un pont amb aquestes dues vessants i veure que l'espectador pot venir aquí i dir: ei, és que jo trobo a faltar això. I crear un espai on l'espectador pugui crear una oferta per la seva demanda. Com és aquesta experiència associativa? Com és possible autoorganitzar, no?, aquest cinema col·lectivament? Com us organitzeu? Bé, com es fa és fallant molt. Vull dir, aquesta frase que diu, no?, de vegades es guanya i de vegades s'aprèn, no? I nosaltres ho hem fet així. Varen començar amb una estructura increïblement horitzontal, vull dir,
votaven tot. I vam arribar a situacions on hem estat a reunions on votàvem si havien de votar una decisió, no? I tot per un ideal en el que encara volem tenir present, però és veritat que de vegades intentant trobar la fórmula falles, no? I vam arribar de vegades a una situació de paràlisi per anàlisi, no? Perquè debatíem tot tant que no fèiem, no? En una indústria que està en un lloc de canvi tan important no era funcional. Per tant, el que hem fet és trobar... Nosaltres ara funcionem literalment una anarquia, perquè no tenim jefes, no? O sigui, Arcos és sense jefes i som una anarquia, però no tenim jefes, però sí tenim regles i tenim responsables i creiem en l'empoderament de la gent, sigui contractada o sigui voluntària. Si qualsevol persona ve i vol fer un cicle de cinema francès, ell o ella és la persona responsable d'això. Ara, ha de demanar permís per emplear la sala, a la responsable de programació. Ha de demanar permís a la responsable d'explotació per saber si pot gastar els dobbers per pagar les pel·lícules. Però si t'és ok, mai ningú se fica en com ha de ser aquest cicle, no? I és empoderar. I aquestes coses sí que ha estat difícil arribar en aquest punt perquè has de gestionar, per una banda, l'esperit de com entendre l'horizontalitat i, per altra, gestionar les frustracions que genera quan de vegades tu vens en un projecte i te trobaves que gent que no té res a veure amb el teu projecte concret, però sí amb el projecte general, aturava iniciatives, no? I ha estat un procés complicat, però crec que enriquidor, no sé, molt, molt, molt positiu. Ja per anar acabant, quines experiències, quines conclusions positives d'aquest projecte de Cine Ciutat ens en podem endur nosaltres, no? Que ara just naixem. Quines són aquelles lectures positives d'aquest projecte? Jo crec que, primer, que és possible. Vull dir, nosaltres en el principi dèiem la frase aquesta de com que no sabien que no era possible, ho vam intentar, no? Això no és veritat, és possible. I crec que aquesta és la part més important. I després, també, potser és massa, no sé, general, no? Però crec que sí que és important, que és que el factor humà té tantes coses bones que és empoderar la persona. Tenir unes regles de funcionament intern, però després funcionar per a les persones que estan dins el moviment. No que les persones funcionin per al moviment. Si tothom sap què és el que vol el moviment, fer un procés intern de missió, visió i valors i saber qual és l'objectiu, després que tot el moviment es posi a la disponibilitat de la gent que el farà possible. Doncs per la nostra part ja està. Moltes gràcies per aquesta conversa i esperem que continuï aquest camí. Ja ha començat fa 5 anys i que sigui un camí ple d'encerts. No, gràcies a vosaltres per venir, per donar-nos veu i molta sort perquè té molt bona pinta. Gràcies.